Va. Ei, què tal? Espero que m'escolteu bé, perquè fa una mica de vent i estic gravant sense micròfon, Bueno, avui, al vídeo d'avui, vull parlar del marro del cafè. Crec que ja vaig fer un vídeo ensenyant com estava jo reciclant les càpsules d'alumini, però això avui és un vídeo en general de l'ús del marro del cafè, val? Si a casa tens una cafetera italiana, o fins i tot si tens càpsules i tens temps i et vols prendre la molèstia de treure el cafè de la càpsula, tindràs això, marro de cafè. Si aquest marro del cafè, un cop, ja l'hem fet servir, diguéssim, ja ens hem fet el cafè, el deixem assecant al sol perquè perdi la humitat. Això és molt important perquè la humitat fa que apareguin fongs en el nostre marro, doncs obtindrem precisament una matèria orgànica rica, sobretot en nitrogen, que és un compost, un element químic que contribueix de manera fantàstica, de fet és imprescindible per al bon desenvolupament de les fulles i de les branques i les tiges, és a dir, dels elements vegetals. En el procés de creixement vegetatiu, el marro del cafè és un nutrient orgànic sostenible perquè nosaltres ja li hem fet un ús, però li tornem a donar un altre ús i, a més de tenir nitrogen, també té en menors quantitats fòsfor i potassi i és un aliat pel teu hort o pel teu jardí, val? Una altra de les coses bones que té el marro del cafè és que els nutrients que li queden un cop t'has fet el cafè són d'alliberament lent. És a dir, a diferència d'un nutrient mineral, que és d'absorció ràpida, el marro del cafè es va descomposant en microorganismes beneficiosos per la terra, a poc, al seu ritme, i és una manera molt eficaç i molt adient per donar nutrients a la nostra terra amb un cost que, com dic, ja hem pagat i que, a més, contribueixen a la diversitat microbiana de la vostra terra, a més, que us pot ajudar o bé a estalviar-vos alguns diners quan feu servir o aneu a buscar un fertilitzant o un nutrient que sigui, que ja estigui preparat, i a més, contribuïu al reaprofitament de les vostres deixalles. Per tant, el marro del cafè, una meravella. I, dit això, 3 minuts i mig de vídeo, espero que us hagi agradat molt. Si feu servir el cafè, m'ho podeu fer saber. Espero que us hagi agradat. Moltíssimes gràcies i ens seguim veient per aquí.